Bon dia, Tarragona, amb Ricard Lahoz. Què tal? Bon dia, benvingudes i benvinguts aquest matí de divendres aquí a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. Obrim la segona part del Bon Dia Tarragona, segona part, com cada dia, com cada matí en format d'entrevista. Avui, tenint en compte que estem a les portes d'un nou cap de setmana, parlant de propostes culturals, avui amb Montse Dan, la directora de l'àrea Port-Ciutat del Port de Tarragona, perquè al Moll de Costa, el que ells anomenen la Rambla de la Cultura, hi ha unes quantes propostes culturals ben interessants. Montse Dan, molt bon dia. Molt bon dia. Comencem per la, jo diria, la principal, perquè es tracta d'una exposició de producció pròpia que ha realitzat el Departament Port-Ciutat del Port de Tarragona, una exposició que tenim al Tinglado número 1 amb material propi, no?, i que heu anomenat Ahir, Avui. En què consisteix aquesta exposició? Doncs aquesta exposició, el títol ho recolleix, no? Volem mostrar aquesta evolució d'alguns dels espais del port, en aquest, sobretot hem volgut reflectir aquests espais exteriors que són més vinculats a la ciutadania, com a evolucionat en les últimes dècades o en els últims segles. Va ser una experiència que vam iniciar amb plena pandèmia, doncs quan el port realment va haver de tancar fins i tot les exposicions. Volíem continuar fent aquesta activitat i vam dir, bueno, doncs si la gent no pot apropar-se al port, el port s'apropa a casa del nostre públic. I vam crear aquestes fotografies veient tot el material que tenim tant a l'arxiu com al museu, doncs que veiem aquesta fotografia antiga i vam intentar fer la rèplica exacta de la fotografia en els moments actuals. Van tindre tant d'èxit, aquests eren uns petits vídeos que doncs mostraven, que no volíem que es quedés en aquest projecte en el calaix, no? I no l'hem pogut mostrar tot perquè són al final 20 i pico fotografies, hi ha un vídeo, no, audiovisual, en el que sí que recolleixen unes 50, però bueno, vam dir, fem un tastet d'aquests espais exteriors, hem volgut escollir, que veurem el Serrallo, veurem els Tinglados, bueno, doncs veiem aquests espais, inclús el passeig, com han evolucionat. És la mateixa fotografia, la gent se posa davant i per un costat té l'antiga i per l'altre costat té l'actual. I estem molt contents, com deies, és de producció pròpia i veiem doncs que la gent està responent i molt bé. Clar, tenim fotos d'arxiu, no?, de l'arxiu del port, i les actuals les ha fet l'equip del port, l'equip actual de Port Ciutat. Sí, sí, aquest, doncs el Miquel Pujol, que és doncs el que s'encarrega dintre del CEMAP, que és el que ens col·labora amb nosaltres, bueno, dintre de Port Ciutat, en exposicions, que s'encarrega la imatge. Ell va anar en plena pandèmia, doncs, bueno, quan es va poder doncs començar a sortir, que sempre ho diu, mira, van ser unes fotos també que havia una solitud, però li va anar bé per poder doncs fer, pensar, estudiar prèviament aquell angle, i sí, i doncs va poder fer doncs la fotografia. Són doncs de producció pròpia, que les tindrem també doncs per ampliar tot aquest material, aquest patrimoni que tenim a l'arxiu i al museu. Aquesta exposició Ahir, Avui es va inaugurar a principis de febrer, encara estarà unes quantes setmanes? Sí, la tenim fins a, mira't la data, que jo sóc molt dolenta per les dates, fins al 27 de març. Al Tinglado 1. Al Tinglado 1. Sí, veiem que té molt d'èxit, a la millor sempre podem jugar d'ampliar una o dues setmanes, però volem que sigui un primer tastet. Aquesta exposició tampoc quedarà aquí. Estàvem inclús plantejant de fer una publicació, de recollir totes aquestes fotografies, i dona molt de joc, perquè tenim els espais, però els interiors, doncs el teatret ara el veiem des de fora, els Tinglados els veiem en aquestes fotografies des de fora, però també tenim fotografies de com estaven dintre, quan, en el cas dels Tinglados, quan recollien les mercaderies, doncs a la millor doncs cada any intentarem fer una exposició nova en la que es vagi veient aquesta fotografia. Si l'heu pogut veure, és curiosa, perquè veus els Tinglados ple doncs de mercaderies, les grues, el moviment industrial, i també te n'adones, no?, d'aquesta aposta tan important que ha fet el port per recuperar aquests espais que eren industrials, que van perdre en el seu dia l'ús, i doncs s'han volgut recuperar per la ciutadania amb aquest ús cultural i social. Molt bé, doncs tenim aquesta possibilitat, aquesta proposta cultural per aquest cap de setmana, o en fi, per qualsevol altre moment, fins a finals del mes de març. Això el Tinglado 1, però recordem que al port, al Moll de Costa i altres espais expositius, tenim el Tinglado 2 i ara també el Refugi 1 amb més propostes. Quines? No parem, Ricard, no parem. Volem omplir-ho tot. Tres exposicions alhora, i perquè no tenim més espais, que si no faríem algun més. Al Tinglado 2 tenim una de fotografia, que és
de vindre... Bueno, nosaltres donem unes ulleres 3D i és una exposició que es diu de formes. Són del fotògraf Miquel Planchart, que té una tècnica... Bueno, de realment, ell diu que és única perquè no deforma les fotografies, simplement va agafant part d'una fotografia que la veus, tu la pots veure en petitet, la fotografia original, però en el moment que et poses aquestes... veus una fotografia que és una forma, com sembla geomètrica, no saps ben bé què és, i quan doncs poses aquestes ulleres 3D, realment doncs aquesta fotografia bueno, experimentes, no? Vas com si t'introduïssis en ella, i a mi m'agrada perquè he anat diverses ocasions i depèn de l'estat d'ànim, de les presses que portis, la mateixa fotografia amb aquesta tècnica la pots veure de diferents maneres. També està tenint molt d'èxit. Teníem, bueno, això, a part doncs, de tindre doncs, aquest recompte de visitants, la tanda d'ulleres 3D hem hagut de fer una segona comanda perquè la gent està venint i està responent molt bé en aquesta exposició en el Tinglado 2. No només Tinglado 2, també Refugi. Uh-huh. Al Refugi tenim una que doncs, és més molt de ciutat, que són els 150 anys que fa el Col·legi Les Carmelites. Ens van vindre a veure doncs, amb motiu d'aquesta efemèride, d'aquest aniversari, i doncs, volíem mostrar doncs, tot el que l'escola ha anat evolucionant també al territori i a la ciutat. Passaran els 1.200 estudiants perquè volen doncs, que sigui una de les activitats pròpies dels estudiants, i molta gent està venint a veure-la i animem, perquè amb ella pots trobar des de tots els diferents edificis que ha tingut l'escola a Tarragona, des de que van començar en un carrer molt proper al port amb un edifici amb una planta petita, doncs fins a l'edifici que estan actualment. També te pots trobar doncs, els uniformes, fotografies de totes les activitats que han anat fent, rèpliques de materials antics al pupitre, com treballaven els llibres. Val la pena, perquè tots d'una manera o altra potser tenim relació amb les Carmelites, i si no, doncs, a nivell educatiu, doncs, aquesta evolució que d'una manera o altra hem viscut. Aquesta és l'oferta cultural d'exposicions, de tres exposicions que actualment ofereix al Port de Tarragona. En un moment en què estem sortint d'aquesta sisena onada de la pandèmia, anem cap a la primavera, què esteu notant a nivell de públic, d'assistència? Gent i més gent. Totes que, doncs, les persones que passegen per el moll de costa, sobretot al cap de setmana. Abans doncs, ho comentàvem, no? De que, fora de micro, de que realment la gent ha agafat com una inèrcia, que per nosaltres que és la que volem, de baixar al moll de costa, no? Doncs realment uns exteriors, i potser la gent abans doncs, buscava altres llocs de passeig, i ara doncs, la gent baixa. Les vistes són immillorables, què hem de dir, no? D'aquesta rambla de la cultura. Si a més ho complementem doncs, amb aquesta oferta social o cultural, doncs són tots els ingredients perquè la gent doncs, vulgui baixar i vulgui doncs, passar unes hores del cap de setmana en les nostres instal·lacions. No ens oblidem que també tenim el museu, el renovat museu, que també està ampliant molt. 9 mesos, no? Deu portar. Des del mes de juliol. Uh-huh. Des del mes de juliol estem veient també les crítiques són molt positives. Les escoles, que potser era el públic més fidel, doncs ara es van recuperant, però hem experimentat un gran creixement de visites individuals. Potser abans el gruix, i que continua sent, són les escoles, però a títol individual la gent doncs, potser baixava menys. Ara veiem que hi ha molta gent doncs, que ve i torna a veure, el porta a les famílies, a veure el museu, i també doncs, tenim el museu arqueològic, que doncs, com sabeu vam cedir les instal·lacions perquè estigués mentre estan fent la reforma, que és doncs, un complement, bueno, és un valor afegit també en aquesta oferta del territori. Dos museus i tres exposicions en pocs metres de distància, una concentració cultural realment espectacular. I ja que estem parlant d'això, teniu dades del 2021 pel que fa al nombre de visitants, és a dir, amb les estadístiques de control d'accés. D'una banda, el Museu del Port, que recordem, com deia la Montse, que es va inaugurar, es va reobrir el passat mes de juliol. I pel que fa a les exposicions, i tenint el context del 2021, que encara ha estat amb uns quants mesos de pandèmia, pugem, baixem, no? Més o menys, però les dades que teniu, quines són? Encara no les hem tancat, però sí que ja estem sobre els 80.000 visitants. No són les dades prepandèmia, perquè arribàvem a 180.000, així, doncs jo crec que arribarem, perquè ens falta encara preguntar per al Museu Arqueològic, que també normalment doncs, el que és el moll de costa les comptabilitzem, però bueno, sobre uns 80-90 que veiem que hi ha una gran recuperació respecte l'any anterior. Què passa? Els actes multitudinaris doncs, que ens feien doncs, que això incrementés doncs, i per arribar a altres xifres del 2019 o 2018 són els que no hem pogut fer.
al Serrallo, al Moll de Costa, se feien concerts, se feien actes, doncs nosaltres al Nadal, que volíem fer-ho, també perquè baixés molta gent, clar, aquests són els que ens estan encara fallant, que confiem que en aquest 2022 doncs ja els puguem afrontar. Però veiem doncs aquesta recuperació i de les accions que estem fent, sí que estem veient un increment. Al museu, normalment, eren uns 20 i pico, 30.000 visitants, en un any normal. Aquest any, que, com dèiem, només va estar obert a partir del juliol, doncs són uns 20.000 visitants. Per tant, la proporció és encara millor. Les exposicions també han fet una comparativa i són encara també van incrementant, no? Doncs abans doncs una exposició podia estar vista per 1.500, 2.000 persones, ara doncs estem arribant a superar de xifres de 3.000 i pico cap amunt, no? Veiem doncs que la gent, com deies, no? Té aquesta, doncs està fent aquesta inèrcia, que està baixant més i està consolidant doncs aquestes visites als espais. Ara esperem poder sumar doncs aquests actes que també ens agraden, que són més multitudinaris, de carrer, a l'estiu, les havaneres. Clar, les havaneres també vam restringir l'any passat l'aforament per doncs el tema Covid, no vam voler doncs arribar a les xifres que fèiem altres anys. Esperem que aquest any doncs realment puguem arribar a assolir i superar xifres anteriors prepandèmia. Doncs al fil d'això que estàs parlant, Montse, que ens pots avançar de properes activitats o de properes exposicions, perquè clar, per exemple, el tema de les exposicions s'ha de programar en temps, però què trobarem als Tinglados i què trobarem al Moll de Costa o al Serrall o al Teatret en els propers mesos? Què ens pots avançar? Sí, home, encara doncs, en detall, el tema de les exposicions ho tenim tancat tot el 2022. El que ens estem trobant que és que al revés ens estan quedant petits els espais. Ricard, ens estan arribant tantes propostes. Nosaltres també des de Port Ciutat volem doncs, realitzar aquestes propostes de producció pròpia que se'ns estan quedant petits malgrat ser els espais que són. El 2023 el tenim tot tancat. Jo crec que serà una oferta cultural i expositiva molt bona, variada, de fotografia, de territori, però també d'artistes reconeguts internacionalment. Seran diferents disciplines, que és el que volem arribar. També el refugi, que és el que estem apostant, que abans doncs, acollir el tema de creuers, doncs, com ara els creuers sabeu doncs, que tenen doncs, una altra acollida dintre el port, doncs, volem aquest espai, que doncs, és més ampli, doncs, acollir també exposicions més socials, més populars, com pot ser la Carmelita, i que tenim dos o tres també preparades, que són d'entitats de Tarragona, doncs, que volen mostrar bé pel seu aniversari, per alguna data concreta. Així, doncs, actes que aquest 2022 volem, ja podem anunciar que agafarem i reprendrem amb força, Havaneres, que enguany arribem a la 30a edició, hauríem d'haver arribat l'any passat, però com va haver un any de peron, doncs arribem enguany i doncs volem fer amb un cartell de luxe, que ja estem treballant i que doncs intentarem que vinguin els millors grups de veneres del moment, però també doncs complementar amb activitats activitats complementàries que li donin més valor afegit amb aquesta cita, que és que realment tenim fidels que ja et pregunten any rere any. Apostarem molt per el Festival Racons de Mar. Com sabeu, des del Teatret l'any passat, el no poder fer per al forament molt limitat dintre del Teatret, vam crear el que era el Voramar antic, que es feia a la Terrasseta, ho vam treure al carrer, vam escollir... En diferents espais, no? En diferents espais. És el que vau estrenar l'any passat. Sí, que ho vam fer doncs, el Manu Guix al Far de la Banya, la Nederman a l'edifici nou institucional al voltant, doncs recuperarem també, o sigui, apostarem amb força per aquest festival i també buscarem doncs, nous indrets que tinguin el seu encant per poder fer aquests concerts. I en quin moment de l'any? Allò que canviarem les dates. L'any passat ho vam fer al setembre, vam haver d'ajornar-ho per la pluja. Aquest any, si tot va bé, el farem al juny. Creiem que és una bona data. La gent encara doncs, ja comença a tindre ganes doncs, de festa. Encara també és un bon moment per gaudir ja de l'exterior. I si tot va bé i acabem de lligar el cartell, serà el mes de juny. Altres accions, doncs, òbviament el Teatret doncs, seguirà la seva programació amb el Teatret Familiar, que el farem ara el mes de març.
El Port d'Autors, que també doncs, és un dels projectes consolidats que dona veu doncs, als artistes joves de territori, i a l'arxiu ja sabem que no pararà doncs, amb la seva aposta de servei de publicacions, de les visites guiades i també activitats que aniran doncs, amb, segons les efemèrides. Ara pel Dia de la Dona està preparant una activitat concreta per al Dia de la Dona, que també anunciarem en breu. El museu el mateix, el museu doncs, seguirà amb les seves visites guiades. Estem treballant amb el museu amb un nou projecte educatiu. Pensem doncs, que són 20 anys amb el projecte que teníem actualment. Tenim un nou museu, per tant, haurà una nova presentació, a veure si a final d'any doncs, podem també presentar-ho de cara al curs de l'any vinent, però també doncs, farà les seves activitats. Algun personatge també nou que de cara al Dia de la Dona presentarem. Hi haurà algun personatge teatralitzat femení que explicarà el funcionament del port i com no el museu. Bueno, i com veus, no parem. No parem, hem quedat esgotats. Jo m'he estressat, m'he escoltat jo mateixa, m'he estressat. Clar, estava pensant ja en el calendari, m'estava apuntant ja les properes cites, però en fi, de moment... Paro. Tornem al principi per acabar l'entrevista, recordant que hi ha aquestes tres exposicions actuals, el Tingladu 1, el Tingladu 2 i el Refugi 1, destacant potser la del Tingladu 1 perquè és de producció pròpia, i a més amb unes imatges molt potents, antigues i actuals del port de Tarragona. Tenim el Museu del Port i, en fi, tenim aquesta oferta cultural que ja ens ha avançat una mica la Montse Dani, i que pot donar també, és un signe, no?, de tornar a la normalitat, d'aquestes ganes de que segurament ja aquesta primavera de cara a l'estiu, aquest 2022, sí que puguem recuperar una mica la inèrcia i totes les visites que podíeu tenir el 2019, no? Seria una mica l'objectiu. Moltes ganes tenim, Ricard, perquè realment, i això ho he viscut en primera persona amb els companys, se programa molta il·lusió, doncs, intentant doncs, portar la cultura al màxim nivell, i quan te veus obligat o t'aconsellen que millor ajornis, limitis, clar, a vegades... Això és, per exemple, el que us va passar per Nadal, no? El Nadal, mm-hmm. Perquè, clar, al Nadal volíem doncs, aquestes 9.000 persones que passàvem pel Magatzem Reial, que va ser tot un èxit, portar-les en activitats. Clar, ens va fer por les aglomeracions i les vam ajornar, que ara doncs, recuperarem al llarg de l'any. Però som optimistes, que veiem doncs, que la gent s'està animant, les coses es poden fer bé, així que, com deies, tenim exposicions. La propera cita serà el Dia de la Dona, que tindrem un programa que en breu presentarem, també que seran 4 o 5 activitats centrades en aquest dia per promocionar-ho i bueno, poquet a poquet. Primavera també donarem alguna notícia més. Molt bé, déu-n'hi-do. Doncs ja tornarem a convidar la Montse Dan. De moment, com que avui és divendres i tenim el cap de setmana per davant, si voleu baixar aquest dissabte, aquest diumenge o en qualsevol altre moment de la setmana al Moll de Costa i veure les exposicions dels Tingladus, doncs en fi, esteu convidats, les portes estan obertes. Montse Dan, directora de Port Ciutat, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Gràcies a la Montse Dan, que aquest matí de divendres ha compartit amb nosaltres aquesta estona d'entrevista al Bon Dia Tarragona, aquí a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona.